Hola, bona vesprà. Espero que estigueu passant uns bons Nadals. Així, tinc jo el primer llibre, el segon llibre d'iniciació. Aleshores vaig a gravar-vos aquestes quatre primeres lliçons, que són totes en do major. Comencem primer per el primer exercici, l'escala en blanques i negres. Començament, el do, re, mi, fa, sol, vos resulta fàcil, però després el la, si, do és el que es complica. Així és que utilitzeu el metrònom, primer a poc, i després ja anireu pujant la velocitat. En l'exercici 2, les notes són les mateixes, però canvia l'articulació. Blanca i negre és igual, però articula el segon compàs de fa a sol, en la primera octava i la segona octava. Convé que ho treballeu també de memòria. El següent exercici, que serà el 3, juga en intervals de segona. Aquests són els que fem en classe i anem compartint perquè no vos resulti pesat. Dos compassos de negre i una blanca. Serà descendent. Continuant, passarem a l'exercici de terceres.
que també en classe el compartíem. I així tenim el mateix. Dos compassos de negres i un de blanca. Agafeu el metrònom i escolteu. Un, dos, tres. Si la resolució les haurem fet correctament, no? El millor canvia, exacte, el residu no està. Són pareguts, no són iguals a l'original. Ara ve en l'exercici 5, que l'arpegi, que després en totes les unitats segueix el mateix esquema. Escala, escala en articulacions, intervals de segona, intervals de tercera i el cinquè, en l'arpegi. Del que n'hi ha en el llibre. I després, en l'exercici 6è, ja l'ajuntaré en les unitats 1, 2, 3 i 4 per parlar dels diferents ritmes. Molt bon dia, adeu!